Bon dia a tothom. En primer vull agrair aquesta invitació i el fet de ser rebuts aquí al Parlament de Catalunya per la Comissió de Política Lingüística. Ens sentim molt honorats d'aquesta reunió. També agrair l'oportunitat d'haver estat rebut en audiència el mes de novembre passat pel president del Parlament i pel suport globalment de la Generalitat de Catalunya. Quan dic Generalitat és Parlament, Govern, serveis en general, ja que és la institució de referència vist des de Perpinyà per el que és el país, la identitat i el territori. La PLEC, Associació per l'Ensenyament del Català, és una associació que ja comença a tenir els seus anys. Tenim 43 anys fa que existeix. Va ser fundada per un referent de la catalanitat i de la llengua a Perpinyà, com és el Pere Verdaguer, i té com a objectiu i com a finalitat el fet d'incentivar l'ensenyament del català a l'escola pública, essencialment. Cal dir que més del 90-95% dels alumnes són a l'escola pública a Catalunya Nord, per tant, és allà que és important de fer feina i d'una certa manera de suplir el que no fa l'educació nacional, l'educació pública, per l'ensenyament del català, evidentment, en aquest territori. És, podríem dir, l'entitat major, cabdal, en termes de nombre d'alumnes, de beneficiaris de l'ensenyament del català a Catalunya Nord, pel que fa a l'ensenyament i la promoció de la llengua al si de l'educació. És una associació, com diem en legislació francesa, llei 1901, sense ànim de lucre. Això vol dir que tots els ingressos que tenim van a la difusió, a l'ensenyament del català exclusivament. Les tres actuacions principals de la PLEC són classes de català a les escoles públiques de tot el territori. Són l'edició d'una revista infantil, això és el darrer número que ha sortit, Mil dimonis, en català, i la representació i defensa de les famílies, mares i pares d'alumnes, a tot el territori, a prop de l'administració educativa o a vegades també a prop de les administracions locals. Classes de català que representa la PLEC. Actualment tenim 9.500 alumnes. Aquests 9.500 alumnes representen el 20% de l'alumnat de primària de Catalunya Nord. És a dir, que una cinquena part de la mainada rep una iniciació al català gràcies a les classes que fa la PLEC. I podríem afegir, no intervenim directament, però hi podríem afegir, perquè tingueu un panorama complet del que representa l'ensenyament en català a Catalunya Nord, un 8,5-9% d'alumnat que rep l'ensenyament en català a través de classes immersives associatives o de l'ensenyament públic o de les línies bilingües de l'ensenyament públic. Representa uns 3.600 alumnes més del primari que fan l'ensenyament en català. Però nosaltres a PLEC és la iniciació i són aquests 9.500 alumnes. Això vol dir que ho fem a través de mestres itinerants, que en diem. En tenim 35 cada any. Intervenim a 52 municipis de Catalunya Nord, que representa una quarta part dels 200 municipis del territori catalanoparlant del Departament dels Pirineus Orientals, i actualment són 7.500 hores de classe que fem cada any a un centenar d'escoles. Això és la feina principal, evidentment, de la PLEC. La segona actuació que tenim és l'edició d'aquesta revista, Mil dimonis, que ja farà aviat 25 anys i que és el primer suport de difusió del català a Catalunya Nord. Ja veureu per què. En format revista són 9.000 exemplars que editem cada trimestre i que distribuïm a les escoles, més una versió que tenim amb aquesta forma, encartada dins el, perquè n'hi ha només un, el diari d'informació local de Catalunya Nord, que és l'Independent Català, i a dintre
i encartem la revista cada cop que surt, cada trimestre. Això ens permet de difondre la revista, tot en català, doncs, a 30.000 lectors, 30.000 subscriptors i compradors del diari. Calculem que això en representa cada trimestre, doncs, amb els índexs de lectura i això, uns 100.000 lectors entre la mainada de les escoles i els lectors de l'Independent. Això fa que és el suport en català més difós que hi ha i jo diria que hi ha hagut mai a Catalunya Nord actualment. Per a nosaltres és molt important, més enllà del que és una revista infantil, ja que és presència de la llengua en la societat, donat el panorama complicat o de molt poca presència del català a l'estat francès i a Perpinyà en general. I la tercera activitat és la xarxa que estem consolidant, construint d'entitats de mares i pares d'alumnes. Això ho hem iniciat des de l'any passat, a Ceret, a Prada, a Tuí, a Cabestany, a Illa, a Argelès. Estem muntant uns grups locals per fer una xarxa que permeti arribar millor a les famílies pel que és tota la informació relativa a l'ensenyament. Què representa el suport de la Generalitat per la PLEC? En 2025 el Departament de Política Lingüística ens va ajudar, ens va tornar a ajudar perquè des dels anys 90 fins al 2011 hi havia problemes econòmics. Havíem tingut suport financer de la Generalitat, que la Generalitat havia sigut a l'inici del llançament de les classes de català. Havíem rebut, doncs, l'any 2025 uns 80.000 euros destinats a les activitats de la PLEC i aquest ajut és clau per nosaltres. Per Catalunya Nord en general, evidentment també. 1.000 alumnes que han pogut recuperar classes de català gràcies a aquest suport de l'any passat. Hem augmentat la difusió de la revista de 1.000 números més gràcies també a aquest suport financer i estem estructurant la xarxa de representació de les associacions de famílies també gràcies a aquesta intervenció, a aquest ajut, a aquest suport de la Generalitat. Catalunya Nord crec que pot ser, un laboratori d'evolució de la llengua i de política lingüística. I per això també pensem que pot interessar als sud-catalans de veure i d'intervenir per veure què passa i de quina manera evoluciona de cara a un futur d'evolució de la situació de la llengua. Ens trobem en una situació d'una llengua minoritzada, procés d'interrupció de transmissió entre els joves, no comento l'actualitat política de dretanització que és més ampla que Catalunya Nord, tot l'estat francès, Europa i vés a saber si arreu del món. Ho explicava bé el director de la Casa de la Generalitat a VilaWeb últimament. En tot cas, és un bon terreny per experimentar una política lingüística, crec, d'incentiu, de salvament, de reversió de la situació de la llengua, perquè és un territori proper a la Catalunya del sud de la frontera, perquè hi ha una coincidència d'identitat. A Perpinyà, i a vegades ho fan en francès, ho fan gent que venen de fora, la definició dels habitants i de la identitat local és catalana, diuen que je suis català, ho diuen d'aquesta manera, però hi ha aquesta identitat de representació. És un espai també transfronterer, internacional, i és una capacitat de projecció exterior del que pot fer la Generalitat de Catalunya, més enllà dels límits estrictes i a vegades limitadors del propi territori. Potser que sigui fins i tot replicable o en tot cas adaptable a mesures que se podrien pensar per al propi Principat de Catalunya. En tot cas, jo ho veig com un camp d'exercici
d'un soft power de la Generalitat, de Catalunya en general, en un marc d'una catalanofonia ampla. I faig, evidentment, el paral·lel aquí amb la francofonia, que té els seus avantatges en els dos sentits. França cap enfora i dels socis de la francofonia amb França. I a través de, potser, ens hem llegit i coneixem el pacte per la llengua que s'està posant en plaça, potser que hi ha una declinació possible dins aquest pacte per Catalunya Nord. En tot cas, jo hi he vist molts elements que hi tenen la seva plaça. En tot cas, després us podria donar, deixo de costat les xifres de coneixement del català a Catalunya Nord. Una dada que és interessant és que la pràctica social és molt baixa, ocultada, no és gaire visible. En canvi, quan demanem a la gent a les enquestes feu servir el català, pràcticament no passa de 2-3% en la vida de cada dia, de manera general. Quan els demanem feu servir el català quan passeu la frontera, més d'un terç de la gent fa servir el català. És a dir, la capacitat d'expressió en català que té la població de Catalunya Nord, que és més o menys un terç de la població adulta, torna a fer servir el català quan passa la frontera. Per què? Perquè sap que és un entorn favorable on el català és autoritzat. Hi ha una visió fins i tot potser idíl·lica del català, però sí que la gent se sent prou còmode per tornar i amb ganes de tornar a fer servir la llengua. En tot cas, la llengua, gràcies al sud, jo diria que això data dels Jocs Olímpics, que van començar aquest canvi, gràcies al sud, gràcies a la Generalitat, hi ha aquesta imatge represtigiada d'un català que a Catalunya Nord era bastant menystingut, direm. En tot cas, a les enquestes hi ha un 80% d'habitants de Catalunya Nord que són favorables a l'ensenyament del català a l'escola i un 76% favorable a l'ensenyament bilingüe, que es proposi l'ensenyament bilingüe, que vol dir 50% en francès, 50% en català, a les escoles dels seus fills. Que representa concretament l'ajut econòmic de la Generalitat a la PLEC, per mi és una inversió. És una inversió en política lingüística, evidentment directament en benefici de Catalunya Nord, però també en benefici del sud de la frontera. 1.000 euros a la PLEC són 50 alumnes que reben ensenyament del català tot l'any. 10.000 euros són 500 alumnes i 50.000 euros són 2.500 alumnes. 2.500 alumnes representaria, si se manté, si se consolida aquest ajut, 25% d'alumnes suplementaris dels 9.500, 10.000 que tindrem aviat. El nostre objectiu seria passar per damunt d'aquests 10.000 alumnes i arribar, en lloc de 20%, a un terç de l'alumnat que podria rebre ensenyament d'iniciació de català gràcies a la PLEC. Més consolidar la formació dels ensenyants, que la major part dels nostres ensenyants són estudiants de l'universitat, és a dir, que és un suport també als estudis de català a la universitat, i l'edició, l'associacions de pares, etc. El pas següent d'aquest suport econòmic reiniciat des de l'any passat seria potser un ajut econòmic nominatiu i no exclòs de competència com va ser el cas, per tornar a trobar aquesta política més estructural, més permanent que hi havia fins als anys 2010-2011. Nosaltres, la PLEC té avui dia, per 2026, un pressupost previsional de 511.000 euros, que essencialment són proporcionats per les col·lectivitats, nosaltres són les administracions, la regió, uns 33.000, el departament, equivalent de diputació, són 150.000, que és el partenari més important, els ajuntaments, incloent-hi el de Perpinyà. Perpinyà
paga cada any uns 58.000 euros per l'ensenyament del català i els ajuntaments globalment, entre tots els ajuntaments amb qui tenim conveni per fer aquestes operacions d'iniciació al català, que representa 160.000 euros més. Per tant, aquest suport econòmic, com diria, perpetuat, consolidat, permanent de la Generalitat vindria a consolidar com una pota septentrional de la política lingüística de la Generalitat a través de la PLEC. El que hem demanat per 2025 a la Generalitat és un 20% d'aquest pressupost previsional, que representaria uns 110.000 euros. I, evidentment, i acabarem amb això, és important, més enllà de la dimensió econòmica, el suport moral que representa el Parlament de Catalunya i la Generalitat. I és un dels aspectes realment forts, aquest suport moral, perquè representa de donar suport a una entitat i uns objectius ambiciosos. La PLEC, la seva finalitat és d'arribar a procurar una iniciació de català o proposta d'ensenyament bilingüe a la totalitat dels alumnes de Catalunya Nord. Això és l'objectiu. Actualment estem a un 20% que té iniciació al primari, més un 9% que fa bilingüisme i immersió. L'objectiu és que tothom qui vulgui faci bilingüisme i tothom almenys tingui una mica d'iniciació al català. El segon punt d'aquest ajut, suport moral, és quan hi ha dificultats de tenir un interlocutor potent, prestigiós, com és la Generalitat, a través del Parlament o el Govern, per dir, escolteu, aquí hi ha un problema, no? Hem tingut recentment l'exemple de la Universitat de Perpinyà, que encara hesita si s'ha de suprimir o no el màster de català que hi ha. Home, que intervingui institucions tan potents i prestigioses com la Generalitat o el Parlament de Catalunya, això, evidentment, és un ajut considerable perquè sabem, fa impacte a prop de les institucions franceses, que reconeixen el valor i el pes que té Catalunya en general i la Generalitat, però és que també nosaltres, des de Perpinyà, ens permet de sentir-nos una mica menys sols, de cara a un context complicat. En tot cas, el Principat de Catalunya i Espanya són vistos des de França, en general, com un model de convivència i un model institucional de respecte de la pluralitat lingüística. I, per tant, també va bé que de tant en tant això se pugui recordar i visibilitzar, perquè segurament no se'n parla a la primera plana dels diaris, però realment tenim un retorn d'aquesta influència positiva, constructiva de la Generalitat de Catalunya a prop, en general, de les institucions franceses. Gràcies per la vostra atenció i a disposició per les vostres preguntes eventuals. Gràcies. Moltes gràcies també per la vostra intervenció. Ara és el torn dels grups parlamentaris i en la mesura que aquesta compareixença ha estat sol·licitada pel grup parlamentari de Junts per Catalunya, té la paraula l'honorable conseller Lluís Puig. Endavant, conseller. Gràcies, president. Molt bon dia, salutacions cordials a persones que heu vingut a la PLEC. Content de retrobar-vos aquí a través de la pantalla i presencialment ja ho podem fer-ho sovint, de tant en tant. Celebro que tingueu aquesta visió sobre la fantàstica forma de gestionar la plurilingüística espanyola per part de l'estat espanyol. Jo no puc estar-hi d'acord, però no és per entablar un debat aquí. Si agafem només les dades de Plataforma per la Llengua i comptabilitzem quantes lleis es fan menystenint les diferents llengües de l'estat espanyol, si mirem els atacs judicials que constantment rebem a la llengua catalana, no només a Catalunya, sinó també a les Illes Balears i al País Valencià, no cal dir-ho. Jo penso que heu fet una frase, senyor Bailac,
molt diplomàtica, però que en absolut puc deixar constància que hi podem estar-hi d'acord. Estem d'acord, evidentment, en treballar per la llengua i, per descomptat, des d'aquí, públicament en aquesta comissió, vull certificar la bona feina que feu, la grandíssima feina que feu i sé de la bona relació que teniu amb el senyor Albert Piñeira, director de la Casa de Govern del Govern de la Generalitat a Perpinyà. Ell està orgullós de vosaltres i vosaltres amb ell treballeu bé. Espero i desitjo que això vagi a més i que, evidentment, que el govern no se'n desentengui, sinó tot el contrari, que augmentin les mesures de les possibilitats. Jo sí que m'agradaria que expliqueu, no tant perquè jo us demani una auditoria, però sí que m'agradaria que expliqueu, perquè tots els diputats i diputades aquí de la comissió quedi clar, com aconseguiu el finançament per fer la més gran revista en català adreçada al mainatge, com és el Mil Dimonis, i si això us treu o no us treu aquest finançament dedicat a la revista, si això us treu potencialitat de fer més ensenyament en català a les escoles. Jo sé una mica la resposta, però m'agradaria que ho aclaríssiu perquè de l'exposició que heu fet no heu parlat només d'una part dels ingressos, però algú podria dir-vos ara, home, doncs no us gasteu tants diners en una revista i feu més classes en català. No, m'agradaria que precisament ho deixeu clar per aquest motiu. Per la resta, poca cosa més. Ens veurem ara per la Sant Jordi, el Sant Jordi alternatiu, encara que l'Ajuntament de Perpinyà us segueixi donant uns sous i que vagi molt bé. Però en tot cas aquest dissabte ens toca fer el Sant Jordi alternatiu per seguir enarborant aquest bastió de la catalanitat. A Catalunya Nord el català no ho té fàcil, com tampoc ho té fàcil a la Catalunya Sud. Però en tot cas sí que m'agradaria certificar, des de l'arrencada del Correllengua a Prada fa pocs dies, com va anar el Correllengua ahir a Germanat, a Barcelona, i per moltes altres coses, que també us diria que em sembla que no hi havia hagut mai tantes entitats, col·lectius i persones mobilitzats per mantenir, potenciar i difondre el català. Per tant, podem estar millor o pitjor, però som molts els que aconseguirem canviar aquesta posició, al nord i al sud. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Ara és el torn del grup parlamentari d'Esquerra Republicana i té la paraula la diputada Marta Vilalta. Sí, moltes gràcies, president. I en primer lloc permeteu-me saludar també el Lluís Puig, que sempre és una alegria trobar-nos a la comissió, encara que sigui, malauradament, a través d'una pantalla. I ara sí, un agraïment per aquesta compareixença als representants de la PLEC, el senyor Bailach i el senyor Valls, un agraïment per les explicacions, però sobretot per la feina feta i un reconeixement a la seva trajectòria. Parlaven d'aquests 43 anys d'història amb totes les seves iniciatives i, per tant, crec que és de rebut que el Parlament de Catalunya avui, a través d'aquesta comissió, amb la diputada que us parla en representació d'Esquerra Republicana, doncs us faci aquest agraïment a la feina i a la trajectòria. I contents de celebrar aquesta compareixença en aquesta setmana en què hi ha la celebració de Sant Jordi, ara també s'hi feia referència a aquest moment d'efervescència de la defensa de la llengua i la literatura catalanes i també de la lectura, del foment de la lectura, una festa absolutament inclusiva que ens fa sentir orgullosos del nostre país, però també la mateixa setmana que s'està celebrant el Correllengua a Germanat, una proposta que va en positiu amb la participació de moltes persones joves, i això és clau en la defensa de la llengua, que no va a la reacció o a la defensiva, com moltes vegades hem de fer per totes les amenaces que pateix la llengua, sinó que és una proposta que pren la iniciativa i que defensa la llengua catalana, que sabem que és aquesta eina de cohesió. Una mobilització que està recorrent tots els països catalans, que va sortir de la Catalunya Nord i amb aquest Plaç de la Flama recorre tota la nació completa. Per tant, també celebrem aquesta iniciativa i encoratgem a tothom a participar-hi en els dies que encara queden. Em centro en la seva compareixença. Ho deia a l'inici, són una entitat de referència per la seva trajectòria. Vostès ho han dit, però defensen els drets lingüístics. Creiem que això és el que fan i també ho volem posar en relleu. Defensen els drets lingüístics. De fet, la inclusió de l'ensenyament de la llengua catalana a les escoles és clau per a l'aprenentatge i després, evidentment, per l'ús, però és clau
perquè si no es fa a l'escola és molt difícil, o en el marc de l'escola és molt difícil després tenir coneixement de la llengua o poder tenir accés a conèixer la llengua, i sobretot en les edats infantils, quan s'és nen, que és quan més es pot aprendre. Tant de bo amb la vehicularitat o amb aquest sistema bilingüe a totes les escoles de la Catalunya Nord, però aquests passos pels cursos d'iniciació a la llengua catalana són molt importants. Deia que parlem de drets lingüístics, i parlem també d'oportunitats, i crec que s'hi han referit en un moment. Les llengües, evidentment, són riquesa, sempre ho repetirem davant d'aquells que el que volen és reduir-ho tot a una única llengua. No, les llengües són riquesa, tant de bo en poguéssim conèixer i parlar moltes, però a més, Catalunya Nord, també per la idiosincràsia geopolítica històrica, és un espai transfronterer també amb la Catalunya del Sud, amb el Principat de Catalunya, i saber català és un actiu de primer ordre, és un pou de possibilitats i d'oportunitats també per al futur i per a les relacions dels dos territoris a banda i banda de la frontera administrativa que hi tenim ara entremig. Li volia fer algunes preguntes que algunes ja les han respost, perquè han vingut amb la informació molt detallada, per tant, no em reiteraré, però sí que ens han parlat dels convenis amb els ajuntaments. Si no he apuntat malament, parlaven de 52 ajuntaments, amb un centenar d'escoles, però que aquests 52 ajuntaments són una quarta part dels ajuntaments de la Catalunya Nord. Com podem anar creixent? Com es pot anar creixent cap a tots aquests ajuntaments? I si els motius de no poder créixer o arribar a tots els ajuntaments és merament econòmic o de manca de recursos humans, o si també hi ha reticències o hi ha dificultats, en aquest cas polítiques, en alguns d'aquests ajuntaments. Aquesta pregunta li voldria fer. Ens ha interessat molt tot el que han explicat, evidentment. Aquesta relació i xarxa amb les famílies també és clau per la sensibilització. Em consta que han fet campanyes també amb les famílies perquè escolaritzin els alumnes amb grups que ensenyin la llengua pròpia, el català. Com van aquestes campanyes? Quina és la resposta? Tenen resultats positius? Cada vegada hi ha més famílies interessades? I la gran pregunta: com podem ajudar des del Parlament de Catalunya, des dels grups parlamentaris? Sens dubte, aquesta compareixença és una passa, perquè és una manera de visibilitzar, de donar-los a conèixer i d'entendre quina és la realitat i els seus reptes i les seves peticions, aquell suport moral que deien. Però segur que podem fer-hi més. Per tant, pensem-hi, o en tot cas, si se'ls acuden alguna cosa més, com evidentment fer seguiment al govern, que en aquest cas ja està donant suport, però tot allò que puguem fer a disposició. Aquí n'hem anat parlant de la Catalunya Nord, ens ocupa i ens preocupa, han vingut a comparèixer Ràdio Arrels, l'anterior director de la Casa Perpinyà, que vam tenir una mica de discrepàncies, però ara ens consta que la relació i tot va bastant millor. Suport a la Bressola també s'ha explicitat, preguntes diverses. En tot cas, i seguirem treballant. I acabo, president, perquè ja se m'ha esgotat el temps. Alguns els fan nos a les llengües, com deia abans, sistemàticament troben excuses o arguments per anar en contra de la llengua catalana, tant a Catalunya del Sud com a Catalunya del Nord, tant en el marc de l'estat espanyol com a de l'estat francès. Per sort, hi ha una majoria, un consens molt ampli que està en la defensa de la llengua catalana. És una lluita constant i ens hi trobaran al seu costat amb tota la complicitat, sapiguin, per tant, que no estan sols en la defensa de la llengua catalana arreu del domini lingüístic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada. Ara és el torn del Partit Popular i té la paraula el diputat Pau Ferran. Gràcies, president. Molt breument, agrair les explicacions i donar-los la benvinguda al Parlament. I ho faré des d'una perspectiva de posar en valor la tasca que dueu a terme, i no vull que es malinterpreti ni que pugui semblar una falta de respecte o un menysteniment cap a la seva tasca, perquè al revés, considerem que és important, la posem en valor i ens sembla encomiable. Els diré exactament el mateix missatge que hem transmès quan han vingut aquí al Parlament en diferents comissions, tant de Ràdio Arrels com l'Escola La Bressola, com vostès. Escoltin, des de les administracions públiques catalanes, des de les arques públiques catalanes, es destinen anualment una quantitat ingent de diners a un altre estat, en aquest estat francès.
vostès han dit des del Departament de Política Lingüística aquest 2025 80.000 euros a la PLEC, però és que l'any 2024 la Generalitat va destinar 650.000 euros a la Bressola, el 2025 850.000, per no parlar de les subvencions que també han destinat a la Bressola infinitat d'ajuntaments de Catalunya. I jo simplement els hi vull traslladar una reflexió, i és que mentre que des de la Generalitat de Catalunya i des de les administracions públiques catalanes dediquem una quantitat molt rellevant de diners a iniciatives d'un altre estat, a Catalunya tenim problemes i tenim qüestions que no estan resoltes. A Catalunya s'ha parlat molt d'educació perquè el seu projecte va molt orientat en l'educació. Que sàpiguen que a Catalunya tenim més de 300 barracons prefabricats com a aules escolars. Per tant, nosaltres considerem que no és just i que no és pertinent dedicar una quantitat tan rellevant de diners amb activitats fora del nostre territori, quan dins del nostre territori hi ha qüestions que són essencials que no estan resoltes. I nosaltres fem una crida al Govern de la Generalitat de Catalunya, també a la Diputació de Barcelona, a totes les diputacions i també a tots els ajuntaments que, escoltin, no dediquin diners a projectes fora de Catalunya quan resulta que aquí a Catalunya no tenim les necessitats educatives bàsiques cobertes. A Catalunya, no sé si ho saben també, tenim les pitjors dades de qualitat educativa gairebé de tota Europa. Escoltin, no podem donar recursos fora del nostre territori quan nosaltres estem com estem. I última reflexió. Jo puc entendre que vostès tinguin la voluntat de seguir endavant i de continuar amb el seu projecte. Ens sembla fantàstic, però escoltin, vostès si necessiten recursos els han de demanar al seu govern. En aquest cas, el govern francès, perquè nosaltres no podem ser el banc, el caixer automàtic per totes aquestes qüestions. Moltes gràcies. D'acord, ara és el torn del grup parlamentari de Vox i té la paraula el diputat José Manuel Acosta. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, senyors representants de PLEC, per la seva exposició i amb la mateixa franquesa que ens han parlat i amb tot el respecte del món, jo també parlaré amb tota franquesa i confiança. Impulsar el coneixement i la difusió d'una llengua i una cultura resulta, evidentment, encertat i és propi de les administracions i de les entitats privades i d'iniciativa social, és veritat, però no és concebible quan, com ha passat en els darrers 40 anys a Catalunya, amb l'obra d'enginyeria social allunyada de tota realitat sociolingüística de Catalunya, que hem de recordar que a Catalunya més de la meitat dels catalans tenen com a llengua materna el castellà, doncs iniciada aquesta obra d'enginyeria social pel senyor Pujol, de construir una Catalunya independent d'esquenes a la realitat sociolingüística, cultural, històrica de la Catalunya sempre inserida en el si com part essencial d'Espanya, una llengua com el català sempre com a arma ideològica. Així mateix, resulta de tot inadmissible que es produeixi una intromissió en política lingüística d'un país veí, com és França, més venint dels polítics separatistes d'una regió espanyola. El sistema educatiu català pateix un infrafinançament crònic i de greus problemes estructurals. Hauria d'aplicar, segons la LEC, el 6% del PIB en educació i no ho fa. Estem al voltant del 3%. Sense anar més lluny, davant les retallades dels successius governs de la Generalitat que es van iniciar el 2011, i aquí han passat els governs de tots els colors que estan aquí representats, des de Convergència, passat pel Partit Socialista, Esquerra, Junts... Bé, el professorat va ser un dels col·lectius que va haver de dur a terme un major esforç, tant en el salarial com a càrrega de treball. La pèrdua de paga extraordinària l'any 2014 de tots els empleats públics, també els docents, va ser una de les múltiples restriccions a les quals es van veure abocats. Darrerament estem patint tota una onada de vagues protagonitzades per als professors reivindicant el seu
abandonament per part de l'administració, hem de recordar que els problemes que solen a Catalunya actualment són múltiples, alguns dels quals, com he dit als professors, que són els pitjors pagats de tota Espanya. L'abandonament escolar de Catalunya està per sota de la mitja espanyola, molt, molt, molt per sota de la mitja europea. Catalunya és la tercera pitjor regió de tota Espanya en comprensió lectora, només supera a Ceuta i Melilla. Ha tingut la pitjor caiguda en el rendiment de comprensió lectora, ciències i matemàtiques segons les darreres proves de PISA. Encara molts alumnes conviuen habitualment en barracots escolars. Han dit aquí una xifra, jo he de corregir, són aproximadament uns 950 barracots escolars que continuen estant vigents a Catalunya. Bé, no tenim garantida encara la gratuïtat del 0-3, suposadament serà el curs vinent, no ho sabem, si passarà o no passarà. Bé, en definitiva, home, que la Generalitat inverteixi recursos de les arques públiques en l'expansió de la immersió lingüística en català finançant activitats com les que fan vostès, ho considerem que és del tot desencertat. A més, un sistema d'immersió que, tal com s'aplica a Catalunya, és una autèntica anomalia, ja que no és immersió lingüística, és monolingüisme en català. No és conjunció lingüística, tampoc, és monolingüisme en català, ja que no és aplicable a cap altra regió del món on conviuen diverses llengües oficials. Per tant, davant la demanda d'invertir més, en aquest cas per l'exercici 2026, de 110.000 euros per l'associació PLEC, la considerem del tot impossible d'aplicar i desmesurada i, per tant, contrària al que tenim nosaltres com a representants del poble de Catalunya davant d'aquestes realitats que acabo d'expressar. Gràcies. D'acord, en absència del grup parlamentari dels Comuns, de la CUP i del grup mixt, ara és el torn del grup parlamentari socialista i té la paraula la diputada Imma Ferret. Moltes gràcies, president. Molt bon dia i moltes gràcies, senyor Valls, representants de l'Associació per l'Ensenyament del Català a la Catalunya Nord, i des del nostre grup parlamentari, Socialistes i Units per Avançar, agraïm que hagueu vingut avui a parlar-nos de la vostra entitat i sobretot a fer-nos avinent totes les accions que feu pel català en el vostre territori. Tal com ens han explicat, l'entitat de la PLEC, aquesta entitat sense ànim de lucre que ja fa 43 anys que esteu promocionant i difonent el català a la Catalunya Nord, que entenem que té com a objectiu l'ensenyament del català a les escoles públiques, tal com marca, entenem, la legislació vigent a França i que sembla ser que no es fa prou efectiva per part de l'administració francesa, cosa que, si no ho he entès, ha estat així, si m'ho poden aclarir. I, per tant, fer arribar aquí, promoure i generalitzar l'aprenentatge de la llengua per arribar a assolir la normalització d'ús en la societat, garantir-ne la seva presència i, sobretot, potenciar aquest coneixement de la llengua entre les generacions més joves. Ens han explicat també la situació sociolingüística actual que evidencia les dificultats en què us trobeu i que enteneu del tot necessari que tot l'alumnat pugui tenir aquest accés, almenys un primer contacte escolar sòlid amb la llengua catalana, independentment del seu entorn familiar o social i del seu lloc de residència. Crec que parlàveu d'arribar fins a un 80% de l'alumnat. S'organitzen fent aquestes classes de llengua, que és un d'aquests objectius principals, i entenc que s'imparteix en horari lectiu a les escoles públiques nord-catalanes. Per tant, diríem que PLEC respon a la demanda del professorat que volen que llurs alumnes aprenguin català segons el marc legal i que no tenen aquesta capacitat per poder-ho dur a terme i, per tant, són vostès qui gestionen les persones que intervenen, entenc, com a mestres, fent els projectes d'ensenyament-aprenentatge català, adreçat als alumnes tant de primària com de secundària i elaborant aquests recursos didàctics que es puguin adaptar. Adaptat, com també deien, a l'edició d'aquesta revista infantil, el Mil dimonis, que ens explicaven que arriben fins a aquest 100.000 persones a través de l'encartament, a través de l'Independent, i realment poder fer-ne més difusió.
També no ens han parlat d'una de les accions de fora escola o que a través de l'escola, que és l'Implicats, que també entenem que és un espai que dona aquesta opció de donar a conèixer i de fer-ho avinent en la comunitat, alhora que també ens explicaven que celebraven les festes tradicionals. Ara estem a les portes de Sant Jordi i evidentment se'n farà algun acte. Per tant, entenem que són accions que ens porten a desenvolupar aquest projecte d'enfortiment del català dins i fora de l'escola, a la Catalunya Nord, i pel qual des de la Generalitat de Catalunya reben aquesta assignació de 80.000 euros que se'ls va fer efectiu l'any passat. Un finançament que, com ens deien, també permet incorporar aquestes 1.000 alumnes nous a les classes d'iniciació i que per cada 1.000 euros invertits són 500 alumnes que se'n poden beneficiar. Per tant, des del nostre grup parlamentari entenem que l'aposta de la Generalitat, en aquest cas des del Departament de Política Lingüística, per acompanyar l'associació APLEC com a entitat de referència en l'ensenyament del català més enllà del sistema immersiu en aquest territori, amb aquest objectiu de garantir l'accés a l'aprenentatge i la llengua i fomentar-ne l'ús social, que respon clarament al que també treballem a través del Pla Departamental i des del Pacte Nacional per la Llengua, dins la mesura d'increment del suport al foment de la llengua, al conjunt del domini lingüístic, així com de la cultura catalana i com el que ens parlaven, d'aquest laboratori de la llengua, com pot ser en totes les accions que fan al respecte per tal d'incentivar i promocionar el català. Per tant, entenem que aquesta voluntat de col·laboració transfronterera des de la Generalitat, que es ve fent a través de la vostra entitat, com d'altres també se'n puguin treballar, ha de poder enfortir el català i enforteix, a més, la comunitat lingüística. Ara estem veient el Correllengua Agermanat, que aquests dies també fa avinent aquests lligams transfronterers que ens uneixen. Per tant, simplement per acabar, volem agrair que ens hagueu compartit avui tot el que fan per poder-vos conèixer millor i saber de primera mà tota aquesta tasca que fan perquè a la Catalunya Nord el català hi sigui present i alhora està al nostre grup a disposició per tot allò que creguin oportú. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada. Ara és el torn de l'APLEC, per tant, senyor Laveilach i Esteve Valls, si voleu intervenir per una rèplica d'uns 10 minuts aproximadament. Molt bé. Gràcies, a tots vosaltres, per les vostres paraules de suport o de franquesa amb la visió que teniu. Hi ha alguns elements de resposta al que heu anat demanant. El Lluís Puig demanava un petit aclariment sobre el finançament de la revista. La revista essencialment és finançada per l'ajut, la subvenció econòmica de la regió en la qual es troba Catalunya Nord i de memòria el pressupost de la revista per editar tot l'any la revista, encartar-la dins el diari de Perpinyà i distribuir-la a 8.000, era 8.000 exemplars, ara són 9.000, són 25.000 euros l'any. En gran part amb un treball voluntari de membres de l'APLEC que no són pagats i per tant és un finançament que es fa amb una dedicació pròpia de finançament de la regió que no va precisament, que no va destinada a l'ensenyament, ja que la regió en principi no financia directament activitats docents. Per altra banda, precisar i va en el sentit d'un aclariment sobre els convenis que tenim amb els 52 ajuntaments que representa. Són 200, els ajuntaments de l'àrea catalanoparlant del departament són 200, per tant, arribem més o menys a un quart, incloent Perpinyà, que és la ciutat més important. Cada hora de català és finançada 50% per l'Ajuntament i 50% per altres aportacions econòmiques i són essencialment del Consell Departamental i ara de la Generalitat, el que permet, evidentment, que hi hagi una entesa, un suport mutu de cada ajuntament amb les aportacions que puguem tenir a l'APLEC d'altres fons. Per tant, totes
els suports econòmics suplementaris que entrin destinats, i nosaltres hem calculat que un poc més de la meitat del que rebem de la Generalitat i pràcticament el 90% del que rebem del Departament van a ensenyament del català. Això vol dir que com més recursos tinguem a més dels ajuntaments, més podrem respondre favorablement a demandes dels ajuntaments que volen obrir classes de català a les seves escoles. L'objectiu, evidentment, el primer objectiu de la PLEC és d'arribar a tots els alumnes, que totes les escoles facin classes de català als seus alumnes. Però, més enllà d'això, la nostra idea és que l'educació pública assumeixi a terme aquest ensenyament per formació de més professorat, per contractar més ensenyants contractuals, de manera que el que per ara no pot fer l'educació nacional, doncs que ho faci quan pugui, el més aviat possible, de manera a completar el que no fa la PLEC per ara i que prengui el relleu del que fem ara, que té un cost, efectivament, de les administracions locals, del departament, de la regió una mica, de la Generalitat, però és que si ho fan directament els mestres a les seves classes perquè han estat formats, doncs el cost serà zero i serà menys, evidentment, diner que s'invertirà per l'educació. I la feina, per respondre una mica al que s'ha esmentat abans, la feina que fa la PLEC és de fer iniciació a classe. Doncs són una hora per setmana, és a dir, és poc. No entrem dins l'immersió, no entrem dins l'educació bilingüe, que és el que proposa l'escola pública, que al nostre entendre és el millor, perquè és molt millor de fer 50% de l'horari en català que no pas de fer una hora per setmana, però ja és una primera sensibilització i un primer incentiu per anar després cap a un ensenyament bilingüe. La campanya que fem d'informació, la llei francesa diu que les famílies han de ser informades de la seva possibilitat que els seus fills facin ensenyament de català. És una mancança aquí també de les administracions, sigui educatives, sigui locals. Aquesta informació pràcticament no es fa i gràcies a aquest augment de suport hem pogut dedicar, i és l'Esteve Valls, que és aquí al meu costat, que és encarregat d'aquesta missió de desenvolupar la xarxa a prop de les famílies i posar en plaça una informació sistemàtica. Hem pogut, enguany, fer arribar als 6.000 alumnes de col·legi, és a dir, són els alumnes de 15 anys que abans que arribin al liceu, abans del batxillerat, 6.000 alumnes que han tingut una informació sobre la possibilitat de fer ensenyament de català, opció, llengua, etc., al liceu per passar la prova al batxillerat, i estem distribuint actualment 6.500 tríptics a prop de cada alumne de final de primari perquè justament també puguin tenir la informació que poden aprendre català als instituts. Per tant, seran més de 12.000 informacions individuals que farem arribar aquest any per primera vegada i la nostra idea, evidentment, és de poder sistematitzar regularment aquesta informació al més gran nombre i a tothom, si és factible. La qüestió, evidentment, de la prioritat dels recursos que han d'anar al propi territori, evidentment que això tothom ho té present, especialment en èpoques de dificultats financeres, de restriccions, de crisis energètiques i altres. És especialment veritat en el marc francès, on suposo que ho sabeu, les qüestions de dèficit públic són bastant importants, però globalment també no hem de perdre de vista que estem actuant tots en el marc d'Europa, d'una Europa integrada, d'una Europa on hi ha
col·laboració, on hi ha llibertat de circulació, de teixir lligams i de fer polítiques en comú, i encara més per damunt de les fronteres per intentar d'equiparar nivells educatius, culturals, i no és cap, al nostre entendre, cap anormalitat que les administracions aquí, a la frontera catalana, entre dos estats, i nosaltres sovint pensem també tres, perquè també hi ha Andorra, que encara que siguin fora de la Unió Europea també és una realitat, és del tot normal de teixir una xarxa de col·laboració, d'intercanvi que pugui beneficiar a uns i altres, als diferents partenaris, igual que se fa dins el marc dels països que tenen l'espanyol en comú o alguns, crec que són 500 milions d'euros que França dedica a la francofonia arreu del món per ajudar els partenaris que són dins un sistema d'intercanvi i de benefici mutu, vaja. No sé si una precisió sobre l'horari lectiu i el marc legal en el qual se fan efectivament les classes de català que fem. Nosaltres en estreta col·laboració amb l'administració educativa. Tots els nostres mestres itinerants són acreditats, tenim conveni amb el Ministeri, són seguits i, anava a dir vigilat, però no és això, ajudats perquè treballem junts pels consellers pedagògics de català, perquè no tenen prou personal ni prou mestres ells, per tant ho fan amb nosaltres, i sí que intervenim únicament en el marc de l'ensenyament primari públic. Una excepció tenim a Perpinyà, on també fem classes de català en una escola privada, concertada, catòlica, que ens ho ha demanat i, per tant, ho fem, però intervenim únicament a nivell de primari. El secundari encara l'Educació Nacional ho pot assumir, té prou professorat i prou ensenyants per poder cobrir la demanda. No sé si me manca alguna cosa. Implicat, sí, és una festa important que deu fer 5 o 6 anys que fem, gràcies a col·laboració aquí també de professors de català de secundari, que cada any al Palau dels Reis de Mallorca de Perpinyà, és a dir, col·laboració amb el Consell Departamental, se reuneixen 300-400 alumnes de català d'instituts per valoritzar, posar més en valor les activitats que fan els alumnes i que se retrobin, que és una festa efectivament interessant i que aquí també l'administració educativa ens agraeix que puguem organitzar i que ens ha demanat de poder portar junts pels anys vinents. Doncs no sé si hi ha cap altre grup que vulgui fer una nova intervenció. Si no és així, agrair-vos a la Vailà, a Castelldevall, la feina que fa a la plec i feu arribar el nostre agraïment profund a tots i cadascun dels 35 professors que es dediquen a l'ensenyament del català gràcies a la plec. Moltes gràcies. Acabem amb aquesta comissió d'avui. Fins ara.